Subirachs és conegut sobretot com a escultor. En realitat, però, es tracta d'un artista polifacètic que no s'ha expressat únicament mitjançant la creació tridimensional, sinó també gràcies a altres tècniques com el dibuix, la pintura, l'obra gràfica o l'encunyació de medalles. Bé, és un canvi degut a que verdament l'esforç que vol el treball de l'escultura doncs se'm fa impossible ara, però en canvi tinc necessitat per sobreviure de treballar, diguem, per omplir la meva vida doncs treballant. I llavors la pintura físicament encara la puc aguantar. El Subirachs sempre havia sigut una mica pintor, perquè diverses escultures d'ell incorporaven la pintura. El que passa és que en aquells casos la pintura era complementària, no era secundària tampoc, perquè en moltes obres era 50-50, no? Però ja pintava, el que no pintava amb un protagonisme total. És el mateix, perquè l'únic que canvia és la tècnica. Però en el fons, el fons de la cosa tant és pintura com escultura, com arquitectura, fins i tot diria en les arts del temps, la música i la literatura també tenen els mateixos, no sé, els mateixos problemes, diguem, per al creador. Per mi, suggereix, primerament va ser una gran sorpresa, és a dir, després de la seva etapa a la Sagrada Família, un pensa que Subirachs està esgotat, ha fet tot el que havia fet, ha donat tot el que havia de donar, i a més ho ha fet amb gran dificultat els últims temps. Per tant, t'esperes alguna cosa més, però no massa més. Clar, de repente apareix aquesta obra renovada, evidentment utilitzant el seu llenguatge, la seva iconografia. Com abans comentàvem, ell no ha deixat mai de pintar, ha incorporat la pintura a la seva obra, és a dir, el fet de pintar no és nou per ell, però sí que ho és probablement la manera com pinta, perquè ara utilitza l'acrílic, abans utilitzava l'oli, per tant vol dir que també li permet una execució més espontània, més fresca, i a mi m'ha sorprès moltíssim. I a més he vist un Subirachs d'una certa melangia. És una pintura molt lírica la que fa i té aspectes com de reflexió una mica, inclús del que és la seva trajectòria com a escultor vital, i sobretot ara em venen a la memòria els paisatges que ha fet combinats amb l'arquitectura, aquestes petites pedres, aquests petits detalls, que inclús
al·ludeix a la pintura una mica clàssica, no? La pintura flamenca, aquelles pedres precioses que trobes a Juan de Flandes. Jo trobo que és una obra molt interessant i que veritablement ha sigut una sorpresa extraordinària. De sobte trobar-te, doncs, no amb un quadre que esporàdicament un dia ha sortit, sinó amb una producció que continua i que ens explica, doncs, que l'escultor quan pinta està en plena vitalitat i renovat i una mica deixat de començar una nova etapa després de l'esforç que li va suposar a nivell de tot tipus, a nivell físic, a nivell emocional, a l'encàrrec de la Sagrada Família, on hi va donar el millor d'ell mateix. Sí, la meva obra té una característica de vegades que es pot considerar i fins i tot com un defecte, que és un cert eclecticisme, no? I una part també d'aquesta que s'hi pot trobar un cert eclecticisme és això de que hi ha un moment que no saps si l'obra és pictòrica o escultòrica, no? És evident que hi ha, diguem, una espècie de costum o de vici o de cosa que em ve d'esclar, de ser escultor, no? Llavors, sí, els volums sempre són volums. O sigui, els elements amb els quals es manifesta la personalitat d'un artista, a mi em sembla que en el fons són, per dir-ho així, poc a tenir en compte. L'artista va desencapdellant, diguéssim, el seu món i les seves visions, i és igual que ho faci, doncs, a través de l'escultura, que a través de la pintura, que a través de qualsevol altre tipus de tècnica. El que es tracta és de que també tingui, naturalment, qualitat pictòrica, eh? Que em fa por que la figura en la pintura no caigués a l'anècdota, no? Que no quedés una mica un cromo, eh? Sinó que són uns paisatges com
no sé, com metafísics. I últimament, evidentment, la pintura és una sorpresa. És una sorpresa final que no podies esperar amb la fecunditat amb la que ha arribat, tot i que tampoc és nova perquè als anys 80 ja la incorporava amb la seva escultura. Recordo que ell, obres com Interiors, etc., en la que ja hi ha un diàleg entre escultura i pintura. Més enllà de la creació de formes lineals o volumètriques, l'artista sempre ha mostrat una obstinació per dotar la seva obra de contingut. I amb aquest objectiu ha anat creant un extens univers iconogràfic, personal i inconfusible, amb un fort rerefons cultural, ric de referències simbòliques i de recursos plàstics i conceptuals. És en arribar a l'etapa octogenària i adonar-se de la manca de forces per continuar esculpint quan Subirachs decideix servir-se de la pintura, una tècnica diferent que li permet seguir plasmant bona part del seu alfabet simbòlic. L'art és contrari a la natura, com artificial és contrari a natural. L'home fa jardins en lloc de selves, estàtues en lloc de pedres i piràmides en lloc de muntanyes. I la natura es venja intentant, amb l'ajuda del temps, apoderar-se dels jardins tornant-los salvatges, mutila les estàtues i transforma les piràmides en turons.